L'impressió 3D ha revolucionat la manera com creem, innovem i experimentem amb la fabricació digital. Al 3D Day EVE, estudiants d'educació secundària, grau i màster universitaris es reuneixen per compartir coneixement, experiències i desafiaments en un entorn col·laboratiu. A aquestes jornades el que fem és dos tipus de competicions. Per un cantó, els estudiants han d'imprimir unes peces i després les sotmetem a una sèrie de proves i el que treu millors resultats és el que guanya. I per l'altre tenim una competició que es presenten els seus projectes, bé siguin treballs de recerca, treballs final de grau o projectes de classe, i el que presenta un projecte millor és el que guanya. El que nosaltres estem intentant en aquestes jornades és, per un cantó, divulgar aquesta tecnologia que sigui més propera a la gent, però per l'altre cantó fomentar les vocacions de tecnologia i ciència, perquè aquí tenim barrejada electrònica, mecànica, física, materials, una mica de tot. A més d'exposar les seves idees, els participants podran posar a prova les seves habilitats en un repte d'impressió 3D on s'enfrontaran a la creació d'una peça d'alta dificultat. Una oportunitat per demostrar enginy, precisió i domini de la tecnologia. Nosaltres, òbviament, estem al grau d'universitari i, depenent del grau en què estiguis, la peça és més complexa. En el nostre cas, hem jugat una mica amb el que són molt les toleràncies i les densitats, les velocitats de la impressió. Clar, aquí la dificultat està una mica regulada en funció dels que ens arriben. Els d'ESO no poden portar molt temps treballant amb l'impressió, per tant el que tenen són peces relativament bàsiques amb alguna trampeta, diguem-ho així. A batxillerat i cicles que ja tenen una mica més de rodatge, aleshores sí que els hi posem una mica més de dificultat, i els d'universitat aquests sí que ja anem a buscar que els hi costi sovint una mica per aconseguir el que volen fer. El 3D Day és una iniciativa impulsada pel grup de recerca de FAM Tecnofab i l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, de la Universitat Politècnica de Catalunya, amb la col·laboració de l'Associació d'Estudiants FabLab EVE. Innovació i creativitat a través de la tecnologia 3D com a eina d'aprenentatge pràctic i experimental. Sobretot en l'àmbit de modelització, que et permet crear peces úniques, només per un projecte en concret. Llavors, després també ens posem amb el tema de materials. El que estem utilitzant és el PLA, que és el més bàsic, el més moldejable, i després també existeixen molts altres tipus de materials com l'ABS. Sí, el PTG, hi ha moltíssims, i depenent la funcionalitat que volem, utilitzarem un material o un altre. Per tot el que sigui dissenys personalitzats és fantàstica. Per fer gran producció no funciona. Aleshores, igual que avui en dia, et fas un full i imprimeixes un dibuix, doncs d'aquí poc et podràs imprimir una cosa que et faci, per exemple, alguna per aguantar-te el mòbil, o que et faci utilitat. Però també té una utilitat social bastant més important, perquè, per exemple, tota la part d'ortòsis, les pròtesis exteriors, són a mida. Per tant, fer-la per cada persona i poder-la dissenyar i imprimir i que et surti serà un gran avantatge.